Stash, ball dedicat. Ball que vam fer Steps to Country en el primer stage, dedicat al primer stage de Steps to Country, i amb una cançó genial de John Pardi, Heartache Medication. Som, comencem, volta sencera amb la dreta, endavant, sincopada, i dreta, esquerra i enrere, 3 i 4, xa-xa-xa, camino, esquerra-dreta, 1 i 2, esquerra, costa l'estep, 3 i 4, un bany sincopat a la dreta, i 1 per darrere i 2, i rock amb un quart a la dreta, i mitja volta amb la dreta també, i 3 i mitja volta, 4, pas. Amb l'esquerra el mateix però només un quart de volta, i bany, i 2 i un quart, rock i pas enrere, 3 i 4. Volta sencera, dos temps, 1 i 2, rock, step, creuem dreta i esquerra, 1 i 2 i 3 i 4, stops, 1, 2, pas, ajunto pas, com un xa-xa-xa o un xassé de lateral, xa-xa-xa, i esquerra, stomp, stomp, i xa-xa-xa, per acabar, un stomp amb la dreta i un rock step, 1 i 2, i comencem, 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, i 1, i 2, i 3, i 4, 5, i 6, i 7 i 8, 1, i 2, i 3, i 4, 5, i 6, 7 i 8, i 1, i 2, i 3, i 4, 5, 6, 7 i 8. Restats a la 3, a la 4 i a la 7, d'acord? I volta sencera, 1, 2, 3 i 4, enrere, enrere, costa l'estep, i bany, i 2, i 3, i 4, 5, i 6, i 7, i 8, 1, i 2, i rock, creuem, stomp, stomp, pas, i pas, stomp, i stomp, i restat. Començaríem, volta sencera, i 1, i 2, i 3, i 4, 5, i 6, i 7, i 8, 1, i 2, i 3, i 4, 5, i 6, i 7, i 8, 1, i 2, i 3, i 4, 5, i 6, aquí, 7, i 8, i comencem. Soy mort.